sabeu el que és? És una forma d'entrenament que a través d'aquestes 8 màquines que veieu aquí exercita tots els músculs del nostre cos, això sí, sabent en quin estat es troba el nostre cos en cada moment a través d'aquesta pulsera que té un xip incorporat i que diu a cada màquina com estem en cada moment. Ho provem? Som-hi! A veure, Sergi, exactament, i gym què és? És un circuit de màquines de resistència electrònica que permet treballar tot el cos en un període de 30 minuts. Fem una sèrie de preguntes a tenir en compte a l'hora de programar les màquines, com per exemple lesions. També et demanen sobretot l'alçada, perquè ja a partir d'un estàndard posar-te unes mesures mitges per no haver d'estar molta estona regulant les màquines. Doncs fica'm la pulsera. Em demana la meva pulsera d'entrenador per tal de poder començar a preparar les màquines. Vale. Ha de ser un test de força molt explosiu i de la màxima quantitat de força en el mínim temps, d'acord? Preparada? Intentarem! Som-hi, quan vulguis. Vamos, vamos, vamos. Vale, perfecte. Doncs ja tindríem la primera màquina regulada. Vale. Doncs ja en tenim la primera. I ara què? Sortim i passem a la següent. Som-hi. Vamos, vamos. Aturem el moviment. Perfecte. Doncs ja les tenim totes preparades. Toca entrenar. Som-hi. Ara sí. Inicia l'entrenamiento. Intenta mantenir la pilota dins del caminet. Ràpid. I ara lent. Eso es. Uepa. Ara. Eso es. Amb control. He fet dues voltes completes al circuit amb aquestes 8 màquines, vaig a dir que sento tot el cos exercitat i que tampoc m'he cansat excessivament, sí en cada moment de la màquina, però no surto terroríficament cansada com si m'hagués estat una hora a les màquines. És aquest el resultat que s'ha de tenir? Bueno, possiblement el test encara no han sortit del tot bé perquè són els primers i on sí que el trobem com que és més fàcil del que podria arribar a ser. De totes maneres, sempre podem pujar de manera manual la resistència per tal de trobar una exigència una miqueta més alta. Per qui està contraindicat? A qui no li podem recomanar aquesta activitat? El treball de força en general està indicat per pràcticament tothom. A no ser que vingui amb un historial mèdic que no li permeti, que li hagin advertit que no pot fer treball de força, doncs sí que ho podríem recomanar que no es fes. Molt bé, doncs a part de que alguna contraindicació que hi pugui haver-hi per part dels metges, la recomanem a tothom i esperem que vingueu a fer el vostre rendiment per saber quins exercicis heu de fer, en quina potència i que pugueu exercitar amb aquestes 8 màquines tot el vostre cos.